Carro damunt i soc comerciant. Els comerciants voltem arreu del món creuant camins i muntanyes i travessant la mar, si cal. Trobem coses boniques com teles fines o aliments estranys i els portem a la nostra vila per tal de vendre-li als artesans i als nobles. Un veritable comerciant no descansa mai i treballa dia i nit i faci fred o faci calor per poder pagar els impostos que ens posen els clergues i els nobles. Bé, és veritat que els comerciants podem tenir, gràcies a la nostra feina, una vida molt millor i podem tenir moltes més coses que no pas els artesans o els camperols. Però no tot és bonic i segur a la vida d'un comerciant. Penseu que cada cop que anem de viatge ens hi juguem la vida. Lladres, bandits, ens esperen per tots els camins disposats a atacar-nos i a robar-nos allò que portem dins del carro. Per això un comerciant sempre ha d'anar ben protegit. Coneixem a gent molt interessant i vivim mil i una aventures. És per això que quan tornem a la nostra vila, no només les nostres famílies, sinó tots els veïns estan esperant les notícies que portem des de l'altra banda del món. Dins les muralles, els comerciants estem molt i molt implicats amb l'organització de la ciutat. Quan veiem que un carrer està brut o uns lladres han entrat en una botiga, avisem els soldats i, si cal, demanem parlar amb la comtessa Carablanca. És per això que la comtessa ens ha nomenat el Consell Representatiu de la ciutat i ens assegurem que tothom obeeixi la llei feta per la comtessa.